Toda otra opción. Y por tanto, llamada B. Mira, es un streaming function. Bueno, aquí es, això és bueno, anem. Anem a veure. Avui l'exercici que vam fer l'altre dia, que vam deixar acabat, sí. Parèntesis, ja no ho funciona. Està acabat. Ara veurem el que ens falta. Però anem a repassar-lo de zero i a veure com funciona el FreeCMVC, quines capes té en el model de servicis del controlador i com s'implementen en el nostre, pues, en aquest cas, en el nostre exercici de Movie Advisor. D'acord? Spring MVC. Spring MVC segueix aquest model. D'acord? Això ho teniu, ho vos he penjat en el plató. D'acord? Jo volia que primer féssim un exercici, sempre, sobretot els temes així una mica complicats, m'agrada que primer ho toquem una mica, després ho explic en detall i després ho tornem per què, ho tornem per fer. Vale? Què tenim aquí? Tenim, primer de tot, incoming request. L'incoming request és la petició que entra dins el nostre sistema. En aquest cas, on entra? Front controller. El front controller, què és el front controller? El front controller és un patró, val? És un patró desenvolupament, que simplement el que diu aquest patró, no? És que a partir d'una única classe despatxa cap en el model de control de despatxa. Vale? És un patró que l'únic que diu és això, és un despatxador. Vale? Què fa això? Ja el front controller el que fa és invocar en el controlador de cada URL que nosaltres anem. És el que la resol. Vale, tenim un únic punt d'entrada, no tenim molts de punts d'entrada. Em recordeu que els dos planetes teníem molts de punts d'entrada, molts de servlets, que cada un feia un mapping allà on tocava, eh? I el programa hauria d'estar al tanto de tot. Aquí no, aquí només n'hi ha un únic punt d'entrada que criden el controlador que toca, vale? Depenent de la seva URL, i retorna el model en el front controller. I aquest front controller, aleshores, el que fa és cridar amb aquest mateix model a la vista i li envia a la vista. Per exemple, en altres, quan recordem que un sol controlador enviàvem els planetes a la vista, doncs pues fa el mateix. Vale? Anem a posar els noms. Anem a posar noms. View template. Aquí està molt ben triat aquest nom, View template, perquè són les plantilles que se fan servir a la vista. En el nostre cas, quin motor de plantilla vàrem veure, vàrem dir que empraríem? JCP, val. Pues ja no me posa nom. El nostre com controller tirarà cap en el nostre JSP. Sí? Vale. N'hi ha d'altres de motor de plantilles. Per exemple, quin varen dir l'altre dia? Altres motors de plantilles. Bueno, JSF ja va ser, Faces, que bueno, xerrant clar d'una porqueria, no? El JSF, si les podeu evitar, en tèrrec, jo el pitjor que he programat mai,
de TCF. Sí, terrible. Molt pitjor. No, molt pitjor que JTCF. Molt pitjor. I després van venir, damunt del JTCF van fer un framework per damunt que es diu PrimeBases. I el PrimeBases era intel·ligent i, bueno, jo estava horrible, perquè, bueno, li ha sigut un cachondeo important. Però bueno, nosaltres, el nostre motor de plantilles, JSP. Varen dir que un motor molt utilitzat avui en dia també era un GCD Stainless, que de fet sortia la documentació d'Spring, és primer de tot, Stainless. És un altre motor de plantilles amb les seves particularitats i característiques, que no veurem. Vale? Nosaltres? JCPs. Però això és important perquè vull que no vos penseu que les vistes en Java són JCPs. No. Les vistes en Java, un motor de plantilles, et serà de JCP. Però n'hi ha d'altres. Hi ha altres maneres d'implementar les vistes. D'acord? Com si ho voleu fer amb HTML pla. Igual. Bueno, no podeu passar model ni ser interactiu, però té altres avantatges. Sí? Queda clar això? Vale. Aquest front controller. Aquest front controller és el punt d'entrada del programa. Quin és el nostre punt d'entrada del programa? Què se diu? La barra. La barra de el movie advisor. No? El movie advisor. Java, aquí dins he implementat el nostre front controller. Sí? Entens? I aquest movieAdvisor.java el que fa és cridar, tenir, li hem de dir d'altra manera perquè mos cridi a cada controlador que nosaltres necessitem. Aquest controlador mos, i això se diu delegar la resposta. És a dir, primer punt d'entrada en el front controller, delegant la resposta cap al controlador que toca, el controlador, veus això que posa handle request aquí. Ara el deixem aparcat, però aquest handle request, això seran els nostres interceptors. Vale? Quins interceptors poden tenir? Veureu que amb Spring se diuen pre-handle, post-handle. Pre-handle és antes d'entrar a la petició s'ha de fer alguna cosa. Per exemple, un pre-handle s'autentificació, s'autentificació de les peticions, això serà un pre-handle. Sí? Post-handle, qui podria ser? Sí, bueno, si el credencial no és correcte, 401, per exemple. Això podria ser un post-handle. Sí, però també podríem fer un post-handle. Vale? Fer i... Això depèn del nostre cas. Vale? Només que amb Spring se diu un handle. Vale? Igual que vos vaig dir que se deien filters en Java EE, doncs els filters amb Spring les diuen handles. Vale, bueno, quan t'ha passat tot el tema dels filters en els controllers, se retorna en el front controller i retornem un model. Sí? Retornem el model que nosaltres volem emprar. A on adjuntarem les coses en el model? En el controlador. No ho fèiem així. No retornàvem del controlador, no retornàvem a la vista el que nosaltres volíem pintar. El que passa és que això ho retornem en el front controller i el front controller és el que mos cridarà en el JCP que toqui. Sí? Vale? El diagrama queda clar. Sí. Ah, millor. Vale. Lo que entiendo es que el front controller, que es como el controlador de los controladores, si no lo he entendido mal, ¿sí? Accede a los controladores y con un modelo se... El controlador aquí se conectará amb el service
i els models i tot el que necessiti, vale. Se torna, aquí, això no està pintat aquí. I d'allà se'n va la part de... Exacte, sí. Això, aquesta estructura només és lo nou, el que canvia. Nosaltres, què feien? Nosaltres d'aquí ja cridàvem aquí. Doncs, sí. Pues, fem una passa més. Vale, anem cap en el front controller, que és el que gestiona totes les nostres peticions, totes les URLs se gestionen des del front controller. Sí? Sí. Va, ara en això ho veurem a damunt el model que vàrem fer l'altre dia. Val, tot el que ja vàrem fer, mirarem per què ho vàrem fer i on encaixen en aquest model. Però l'únic que no acabo d'entendre molt bé és per què fem el controlador i els controladores. I lo metem entre la view, la capa de view i la del controlador. Bona pregunta. Això és la segona passa. Per què emprem un front controller amb un dispatcher? Bé, no mos inventem coses. Anem en aquest enllaç, en l'altre enllaç que vos he posat a dins de Spring Framework de Classroom. Vinga, aquest sí que m'agradaria que llegís-ho perquè ho pot entendre. Aquest xerra del front controller. Llavors aquí baix tenim l'UML, un exemple d'UML de front controller, que de fet és així com funciona. Mm-hmm.
Tenim. Mira, per exemple, de baix, que està... Crec que està bastant ben explicat. Tenim. Sí? Ja veig. Dos minuts més. Això és un 4 punt de partida. Tot ho veurem ara. I bé. Si té un any com tornar, com està? De momento me parece que el curso se ha comprado un tanque. Sí, no. ¿Cómo se llegan todos? Yo creo que se ha apuntado. Yo lo dije. Bueno, ha llegado otro gol y que tiene 103. No puedo, pero no para que no huele. No tengo ni puta idea. Si quieres cuando lo compre, te vale. Pues la verdad es que no tengo ni idea. Tengo que comparando. Porque para... Muy caro. Y para lo que la quiero, tiene que poner. Yo mientras que compre de distancia, para hacer una foto de serie. Pero para el... ¿Te vas a pagar el caso también? No lo sé. La promoción es junto con el que me falta.
Bueno, anem a... anem a comentar aquest patró. Patró front controller. Per què s'emplea? Per centralitzar què? Efectivament. El patró front controller sempre per centralitzar totes les peticions. Aquest és... el request will be handled by a single handle. Handled, no? Per un... per parent-se... què vol dir handle? Jats per un simple manejador. No? Diu... this handle... què? Pueden hacer la autentificación de login o tracking. Login, tracking d'una resposta, d'una petició, perdó. I? Vale. Aquests handles són, vendrien a ser en els diferents controladors. Eh? És a dir, pot manejar totes les peticions i enviar-les allà on li faci cada petició. Vale? Com ho fem en això? Com? Pues, amb un front controller, que aquest front controller, que seria el nostre Movie Advisor, no? El app, i què fa aquest? Efectivament, aquest és el que fa de front controller, la classe front controller, el que fa és que és que reenvia totes les peticions. Quins elements hi ha més? Un dispatcher, què fa aquest? Bueno, sí, aquest és el que envia el control específic i després hi ha les vistes. No? Efectivament, les vistes que xerrega el dispatcher. Efectivament. Implementació. Anem a veure aquí, què faríem? Pues aquí tenim el front controller, això és el punt d'entrada. Val? Fixeu-vos que el front controller té un dispatcher. Pues, que aquest dispatcher què fa? Què fa el dispatcher? És que, exacte, és que despatxa a una vista o a l'altra vista. Passant per un controlador. Però és que despatxa una vista a una altra vista. I després, bueno, això és el demo i és el main, res. Val? I aquí el front controller és el punt que se mira menys està autenticat, menys infiltrat, menys i com despatxar aquesta request. Fixeu-vos que aquest dispatch request és una funció que tu l'implementes com vols. Per exemple, una manera tan senzilla com està aquí... on és? Aquí, no? No, aquí. Bueno. Ah, aquí, aquí, no ho veus. Vale, dispatch request ha de fer fa un track i després, si està autenticat, bueno, dispatcher dispatch, no, jo estic ja dispatch. Aquí, què? Veus? Simplement pot ser amb un if else. Si la request té la paraula estudiant, estudiant viu. Si no, com viu? Bueno, nosaltres tindrem un sistema una mica més complex, eh? Per què? Perquè tenim moltes vistes, no només tenim dues vistes amb un ifels. Però em refereixo que aquest dispatch, nosaltres fem el repartiment així que nosaltres volem. El programem així que nosaltres ho volem. Val? Què passa? Que Spring ja molt bé, molt encaminat a fer-ho d'una manera o d'una altra manera. Depenent de la documentació, com la varen veure. Tenim clar aquest concepte? Sí? Vale, anem a aplicar-ho ara en el nostre Movie Advisor. Ja obrim el projecte que vam fer l'altre dia. Thank you.
Bueno, el projecte de l'altre dia està més o manco ja fet, no? Ja veureu que només hem d'enviar una coseta i ja està. Farem un projecte de tira com un fons planeta, o... Ho farem amb Spreaky Nitalizer. Quan estem vostres. Sí. Mem, això és una manera de veure les diferents parts de Spring MVC com un projecte que no és amb Spring, pues el convertim en Spring. És vera que és una mica forçat, però crec que és un bon exercici. Yes. Val. Aquí tenim Spring Framework, Spring MVC, aquí. Però vaig deixar l'enllaç que aquí hi ha tota la documentació de Spring MVC, la documentació oficial. Que l'altre dia la vàrem seguir, va ser un poc cachondeo, però ara la tornarem a refer, veurem si ja l'assentam una mica més. Val? Vinga, vam. Aquí vam venir bueno, la que era Spring MVC. Lo primer de tot, aquí mos diu que Spring MVC té un dispatcher servlet perquè fa servir com a patró el front controller. Sí? Queda clar, això. Com? Perquè ja aquí mos diu que, però com ho fan? Bueno, pues aquí necessitam dues coses. Ja anem directament. El dispatcher servlet. Qui és el dispatcher? Què mi quer el dispatcher? Perquè venga. Manda diferents controladors per tenir de la URL. Diu, el front controller pot emprar un objecte dispatcher que pot despatxar la request en el seu corresponent handler. Eh? No, perquè el front controller podria no tenir dispatcher, podria ser directament ell, el que despatxa les peticions. Però aquí tenim una classe que ens fa de dispatcher. Vale. Bueno, el xap i la fi necessitam una classe, una classe que el que ens faci sigui pues, lo següent. Tengui un despatxador de servlets i després un despatxador de pues que de les capes mitges, del middle tier, services, data sources, etc. Val? Com se fa tot aquest tinglado? Bueno, pues se fa així com ve especificat just aquí. Tenim subtract annotation config dispatcher servlet initializer. Com allà, abstract annotation config dispatcher servlet initializer. Que el que fa és tenir tres mètodes, que és getRootConfigClasses, getServletConfigClasses i getServletMapping. Aquestes tres classes. Val? Aquestes tres classes, què fan? Bueno, la nostra servlet, que de moment és el que a nosaltres molt interessa, aquí tenim la configuració de Spring. Us recordeu que per Spring Core vam haver de fer un arxiu appconfig? Pues aquest fitxer appconfig, la configuració de Spring, és la configuració del nostre servlet. Vale? Appconfig anirà aquí. Fixeu-vos que efectivament el que vàrem fer aquí va ser el nostre appconfig, el vàrem posar tachant, el vàrem posar just aquí. Appconfig. Sí? Vale, després, aquest getRootConfigClasses, de moment el deixem buit. Què hi anirà aquí? Aquí anirà tota la configuració de classes arrel. Per exemple, aquí hi anirà Hibernate. Val? Els servlets se configuren aquí, appconfig. Aquí pues, hi posarem, per exemple, configuració d'Hibernate. Bueno. I veurem que ho podríem fer a un o l'altre, és igual. Però bueno, de moment vull que això m'ho oblidar. Val? De fet, crec que, bueno, és igual, deixem-ho així. I després una cosa que vos vaig dir malament, que això està enviat, és get servlet mappings, que això és el mapeig de servlets,
aquí, pues, aquí va a haber BitTorrent para web y no va aquí. Va a esa otra. Entonces, això és a partir de la arrel que actuarà. De la raíz de la URL. De la URL, efectivament. Ah, aquí podríem posar barra app, si vol dir així. I la funcionària d'app? D'app, sí. Però en mal. Un altre moment, aquí, això sí que ho hem de canviar, això és l'únic malament que ho vam dir. Aquí hi ha d'haver barra. Vale. I això serà el nostre punt d'entrada. Per què? Perquè ja implementa el front controller de Spring. I Spring, com que això és el front controller, ja sap que el punt d'entrada és aquest. S'entén? Refresquem. Aquí tenim... Perdó, aquí tenim... Anem aquí. Quin és el punt d'entrada? Sí, però aquí, segons això, és el front controller, eh que sí? Vale, pues si nosaltres el front controller l'implementam en aquesta classe, que això, Spring mos diu, que la classe que es tingui d'aquest after annotation config dispatcher servlet initializer, això serà el nostre dispatcher, el nostre front controller. Això serà la nostra classe inicial. Front controller o dispatcher? Bueno, en aquest cas està més clar. Vale? Això seria el front controller. Vale. És a dir, això, el front controller, com que se fa amb aquesta classe, quan posem en marxa el Tomcat i s'inicialitza tot el sistema de Spring i totes les dependències, Spring, que és el que té el control, ja sap que si hi ha una classe que té el front controller, anirà inicialitzant aquella classe. Vale. Fins ara, com ho sabia Java, quina classe havia d'inicialitzar? Quan ho era la... Sí, però com inicialitzàvem el programa tot? Amb el main. Hi havia un main, public static void main, i fins ara tots els programes l'havien fet així. Però ara, quan ja hem fet un front controller, pues Spring, que és el que hi ha el control, aquí, pues saps que quan això és un front controller ha de començar per aquí. Sí? I què fa? Pues, què necessita el front controller? Necessita tres coses. Les configuracions del seu entorn, les configuracions del controller i de quina URL comença. Sí? Vale. Configuració, que aquí, aquesta està buit, aquesta és barra. Per tant, configuració de l'aplicació. Què hi ha aquí? Pues anem a veure aquest app.config. Què hem de posar? Bueno, aquí hi ha dues coses importants. Hem de configurar com se resolen els controladors i el controlador, una vegada, ha tornat en el front controller, perquè el controlador torna el model en el front controller què fa amb ell? Pues ho ha d'enviar en el motor de plantilles. Sí? Com se tradueix això amb Spring? Bueno, pues això se tradueix de la següent manera. Una que ja la sabem. Que és? Bueno, hem de posar implement web MVC configurer, va? Per dir que fem servir Spring MVC, i enable web MVC. Perquè segueix aquí, perquè sense aquesta configuració Spring no anirà a cercar un front controller. Vale. Des de qual que parli hem de dir, tu, ve a cercar un front controller. Bueno, pues, hem de posar això, enable web MVC, configurar, i ara, els controladors, on se configuren? Aquí.
Así que component scan, veis packages com open webinar movie advisor. Aquí anirà a cercar els nostres components. Sí? Va, una vegada que aquests components les tinguem, tornaran en el front controller i en quina vista ho ha d'enviar? Ho ha d'enviar, pues, com que nosaltres fem servir JSP, els JSP, segons la documentació de Spring, s'havien de posar aquest totxo d'aquí. Val? Ho havien de resoldre amb un internal resource view resolver. Sí? Vale, anem pas a pas. Som a appconfig i mos diuen, bueno, pues els controladors les vas a cercar d'aquí, de arroba component scan, d'escaneig de components. Sí? Si, bon, si voleu, ho podríem posar aquí com un arroba 20. Me'n recordeu que ho vàrem fer això? Que ho vàrem posar aquí com arroba 20 i anava bé. Però, per ser més fàcil, aquí podem posar component scan i a partir d'aquest paquet, de com open webinar movie advisor, començarà a escanejar tots els paquets. En aquest cas, farem un controlador que serà aquest, prova controller. Vinga. Fem un paquet controller i a dins posarem un prova controller. L'altre no, l'altre va fer ja per una prova. I això fixeu-vos que seria la mateixa teoria que vàrem veure en el tema 2 de servlets, però la nomenclatura és una miqueta diferent. Per començar, tenim un arroba controller, que és controller, fixeu-vos que és un estereotip de framework, de Spring. Eh? Què és un controller? És un... Què no? Què posaran nosaltres aquí? Arroba web servlet. Arroba web servlet. Me'n recordeu? Bueno, pues és un component, vale? un servlet, el que passa és que Spring les ha anomenat amb estereotips, les ha estereotipat. Per dir, pues mira, pues el desenvolupador que se trobi amb aquesta classe ja sabrà que és un controller. Perquè aquí té un arroba controller. Què passa si li poseu arroba service? Res, no passa res. No passa res al dir que funciona igual. És un component igual. Però per claretat, posant arroba controller. Sí? Vale. I després tenim aquí aquest get mapping. Això també ho podeu trobar com a request mapping per internet. Que és, si fes en request mapping, heu de posar request mapping i el mètode. Que serà request mapping de URL barra, el seu mètode get. Pues aquí van simplificat i han posat directament get mapping. Si poséssim post mapping, en aquest URL accediríem per post. Si poséssim put mapping, accediríem per put. Si posem get mapping, accedim per get. Vale? Per tant, get mapping barra vol dir que la meva arrel serà aquest controlador d'aquí. Aquest prova controller. Què ha de retornar? Pues ha de retornar el nom de JSP. Val. Per tant, si me retorna prova, vol dir que jo aquí tinc un fitxer que se diu prova.jsp. Sí? No. Decías que el controlador revolvía el modelo en front. Sí, eso es un modelo en view. Y después el controlador se estaba ahí. Sí, ahora veurem com. És a dir, això retorna aquest string, aquest nom.
Ara qui ho tornen això? En el front controller? Vale, però el que és el model ha de ser un sobre el botó. Bueno, ara veurem el model com ho faríem en això. Val? Ara de moment una prova que m'ho digui Hello World. I ja m'he de con un cant en les dientes. Però la segona prova serà aquesta d'aquí, la de film controller. Vale? La primera prova controller. Simplement tenim un punt d'entrada, que és el front controller, que quan nosaltres cridam a barra, vendrà aquí, que farà la barra, retornarà aquest string prova, i aquesta prova on anirà? Anirà a l'appconfig, retornarà aquí, i què farà? Pues això d'aquí baix, que és? Quin motor de plantilles emprem? De, bueno, que són els JCPs. I per JCP, la documentació de Spring, no és perquè jo això ho sàpiga de memòria ni vagi deduït del lloc, la documentació de Spring em diu que, i això us ho vam mostrar, la documentació de Spring, aquí, View Resolution, no, perdó. Sí. No, aquí, viu, perdó, el subpunt 10, View Technologies, aquí mos diu, vale, quin motor de plantilles, aquí veus, quin motor de plantilles voleu emprar? Pues, JSP i JSTL, eh? És el que mos interessa, no és vera? En voleu fer un altre, vale, no ho feim així com, i doncs se farà d'una altra manera, però no se farà així com ho feim aquí. Però quan ja hem emprat JSPs i ja sabem emprar StackClips de JSTL, pues aprofitarem i farem servir el mateix motor de plantilles. Vale, molt bé. Pues jo vull fer servir JSP. Vale. Pues què has de fer? Pues si vol fer servir JSP, el que has de fer és el següent. When developing with JSPs, you can declare it an internal resource view resolver. Internal resource view resolver. Or a resource bundle view resolver. Bueno, qui s'ha fet? El primer. Diu... El 20 és el següent, ha de tenir el view resolver, aquí, espera, bueno, era aquí. Aquí. Tags. Test area. No, ja hi són. Ah, no, sí. No, pots dir aquí. Ah, vale, això és. Necessito declarar aquest 20. Bueno, pues, en vez de declarar aquest 20, faig arroba 20. Podries declarar insertiu web.xml? Però, ja que som en una notació, pots posar amb arroba 20. Posam el nom, bueno, el resolver, i aquí s'ha de posar d'aquesta manera. Sí? Què fa això? Això l'únic que fa és resoldre el nom que mos ha tornat aquí, aquest prova, el resol a dins webinf.jsp, li fica el exacte. Es prefixes el nom que mos ha retornat el controlador. I així, si s'han alineat els planetes... I no. Tot va bé, no? A mi m'he dit que falta el un XML dentro de web app. El que borramos que decíamos com borrarlo. Sí. Bueno, mirau, jo no el tenc. Vale, anem a veure menys que se vol passi, va. Aquí, el que sí que heu d'afegir són aquestes dues dependències, eh? La de JSL? Sí.
ja, però, quan hem pres, és a dir, no emprem JSTL directament, però aquí sí que emprem, mira, aquest JSTL viu a la que fa la dependència. Puedes comprar la dependència? Sí. Bueno, les dependències que necessitam són aquestes. Java Servlet. Claro, Servlets de Java. Es que lo encuentro como... Llamo un 404. Java Servlet, JSP. Bueno, anem a resoldre problemes. En principi, si tot ha anat bé, a veure... Si tot ha anat bé... Hello world! Mem, això no ho havia dit, però heu de crear un JSP a dins webinf.jsp que se digui prova.jsp, eh? Hi ha d'haver un, pues ja li he posat aquí, veus, hello world. Eh? Bueno, pues això també ha de ser. Té tot el seu dependència. Jo no que tenim que... Bueno, ara... Funciona. No. Bueno, en Miquel dic. Ell ha dit... Funciona, pues... Ja està, hi ha un raig d'esperança, que és en Miquel. Dos raig d'esperances. Bien. Quin? Aquest. No, ja està, és això només. Ah, bueno, l'has d'importar. Pues yo también tengo esa. Thank you.
Final de archivo prematuro. ¿Puedo meter el final de archivo prematuro? Sí. O sea, es correr el archivo prematuro. Sí, he posado el archivo prematuro. Si no vol funciona, poseu les dependències exactament aquestes. Perquè si no n'hi ha que se solapen un uns altres. Són aquestes tres. Una cosa, aquí en el Maven repository, te diuen que la que tot posa cosa que té s'ha movit a otra dependència. Ah, s'ha mogut, espera, idò. No, però espera, perquè jo he ido a coger esa que s'ha movido, no me funciona, però si pongo esa que funciona. No, o sea, está en la versión 1.2, pero se ha movido a otro group ID. Te lo dice, yo la pongo, no me funciona. Pongo esto, no funciona. Va, a ver, vete, mira. Mira, a JSTR. Yo pongo esto, no me funciona, mire. No, sí, ara, perquè ara l'he canviada. T'ho diu el Maven, però que no t'ho troba. Joder, que raro. Bueno, posa aquesta i ja està. Listos. Només tenc aquestes tres, eh? De dependències? Quan passeu un canvi en el Maven, un segon. Anau aquí, en aquesta,
en aquesta M d'aquí, de Cintel i J, hi posau EVVN install, perquè per forçar la instal·lació, per si ja no vos detecta cap canvi, que a vegades passa. Això pot ser tu, Marcos, que no t'ho pilles i després t'ho pillat i ja t'ho pots anar a fer. A ver. De hecho, a mí me dice ahora que Java no te echa no. ¿Cómo que no? Esto tiene que ser algo de proyecto un poco de Open Webinar. Sí. Yo la de la tenía que poner eso, sí. Sí, això sí, sí, mira, si mirau, si mirau el paquet, per exemple, WebMVC, aquesta, si la mirau, si mirau la dependència, a baix vos surt quines dependències empra, veus? Sí, veig. Tots aquests. Ah, és pròxim. És que dius la documentació de Maven, que s'ha mogut. Com és això aquí? Fuera. Grup ID? Així. I activat ID igual. A ver, me llamo aquí, me surto un error, se me guarda y se recuerda. Sí, no, ja, és que hem tot donat a... El instal·la funciona amb... Yo pensaba que
El si en teoria sí, tal, te'l fa. Però per què si li dones un esplint a anar bé i sense donar-li un esplint, no? Preguntar a Maven. Entre tan a bé. Val representar tot. A veure, mam. Ja veig ser les... No, perquè això ara ja està, ja ho tenim. Que sí, ja m'ho vull fer que funcionava. A mi també, però... Ara mirarem en quines dependències necessitem exactes. Miraré les dependències d'aquí. A veure, mam, això te diu que... Aquesta... Ja la servlet API, val. I aquesta? Però si ja m'ho veig que me funcionava. Ja, ja no funciona. Que pot ser? Si ja he vingut aquí, ja dic que... Aquí ja està tot que funciona. Bueno, si quieres, ara mirarem amb el Maven què passa, vos passaré el pom, jo, el vos passaré. Però mentre... Això ho passaré jo. Sí, ara mirarem què passa amb això. Li he donat el pin i ha funcionat, després d'això. Va. Va, ara què farem? Ara farem... Ara mentre... mentre arregles pom, perquè jo venia en el pom si ja funcionava, i ara ha deixat de funcionar. El que farem serà... Ara hem fet el prova controller, l'enteneu, el prova controller. Val, ara en farem un una mica més avançat. Què farem? El que farem serà treure totes les categories de les pel·lícules per pantalla. Com ho farem? Bueno, això ja vos ho don. Aquí, bueno, li pot film, però millor dit, això sí li pot gèneres, no? Que són les categories. El que farem serà el següent. Vos ho most, ara mirau un segon, només, vos ho most i després vosaltres ho provau, d'acord? I jo mentre arreglo el pom. El que hem de fer ara és crear un controlador nou, en aquest cas genre controller, que jo li pot film, però bueno, en aquest cas són per genres, i els controladors amb quina xapa se pot connectar? No, n'hi ha una més amunt. Et serveis. Model, DAO, servei, controlador. Model, DAO, servei, controlador. Controlador, servei... Més. DAO, model. Sempre anant per capes, eh? Vale. El controlador només se pot connectar en servei. Només se pot connectar en servei. Últim, és clar, però més alt, però no més clar. D'acord? Per tant, aquí cridam el servei que nosaltres volíem, en aquest cas pues jo crid a Film Service, i del Film Service li pos Find All Genres. Que això, en principi, ja ho tenim sobre. Del tema 2, no? Del controlador 2, ja se connecta amb el service. Vale. D'aquesta manera, què hem de fer? Pues aquí necessitem l'autowire per fer la dependència, la injecció de la dependència. Sí? I això és lo important. M'ho demanat tantes com si injectes model, com si injectes coses en el model,
d'aquesta manera, model.add attribute. Li posau un nom que vulgueu, jo en aquest cas li he posat gènere, li podeu posar aquí categories, és igual, un identificador. En aquest identificador és el que tindreu en el JSP, vale? Això serà la variable del JSP, i després li passau l'objecte. En aquest cas és una llista de categories, és una llista de string. Quan li podeu posar objectes, també. Vale. Això, fixeu-vos que aquí, vale, això ho enteneu? Sí? Vale. Què més? Anem una passa més avall. I ara això és el que vos deix a vosaltres fent. Després ho veurem en detall. Eh? Després, el film service, aquí. Això és un servei, eh? Que sí? Vale. Què teniu vosaltres en aquest service, aquí dalt? Com a primera... Arroba service. Ho veus? Això és un estereotip de Spring. D'acord? El mateix, aquí s'auto-wired amb els DAO, ho veus que els service amb aquí se connecten? Amb els DAOs. Sí? I si anem en el film DAO, què tenim a dalt? Bueno, que aquí és... Sí. No, perdó, aquí. Es... Sí, aquest podes, podria ser... bueno, és igual, eh? La implementació, veus? Què tenim aquí dalt? Això és el que vols. Veus? Arroba repositori i amb aquí se connecta els DAOs. Amb el model. Ho veus? Sempre mos podem connectar les xapes superiors només a ser immediatament inferior. Del controlador, del film controller, mos poden connectar en el service. Que és un arroba service. Del service mos poden connectar en el DAO. Que el DAO, si mirem l'implementació, és un arroba repositori. I d'aquest DAO mos poden connectar en el model. Per això va per xapes. Val, nosaltres ara som a la xapa dels controladors. Què hem de fer? Pues hem de fer un controlador que mos doni les pel·lícules a un JSP. Vale? Però ho hem de fer. Després veurem aquí la solució i vos passa el POM. Ara veurem el POM. Com el tema funcionava. Sí. Ha d'anar totes les categories. I després, alerta, ara el JSP podeu fer servir JSTL. És a dir, després, aquí, podeu fer servir, veus? Podeu fer servir un C4Each. Un C4Each i fer pintar totes les pel·lícules. Amb una llista. Vale. ¿Quién se llama la link de la librería Excel o la música? ¿Cómo? Si puedes poner ahí el link en el caso. ¿Qué? Mira, mira el proyecto de Planet. Allá es. Mam, yo ahora voy a mirar eso de Spom. Ahora, mam. No, clar, ara el feis i jo ara vos passaré el POM. El vos pas per el Classroom en el POM, eh? JSTL... Una pregunta, no? Sí. Ahí no tenies el is JSTL y no le falte, no? O no s'ha de responder? No, perquè això és per emprar el... Expressive Language. Sí. Quan jo el faig servir, doncs pues, no passa res.
que la gent està tenint problemes en JSTL, no? Sí, un segon. Sí, ara... I diu que en el repositori de Maven, com que hi ha dues versions de JSL, i que aquesta jo l'he provat d'importar i no donar problemes. Sí, sempre estem de provar, però després sí que en dona. Mira, això és així, no? Directament. JSTL, sí, JSTL. I aquí és com? No, el que posa, copi d'ell, el que posa, ja està. Ah, és que... I després diuen que... Sí, és que jo també havia mirat... I això és el problema que vols, que no van igual. Encara que li faci un clean. I quan hi ha aquí uns vol va bé un, després l'altre no vol va bé. Jo quan li he fet el clean no li he donat install, després li he donat directament executar-se. I és, sí, li he donat un cachondeo. Però quan li donava... A install, me deia que amb el guard tenia problemes, però ja també quan ha acabat amb el Tomcat, ho ha executat el Tomcat i ja n'ha de... Thank you.
Sí. Sí, un segon. Sí, ara també és... Va, vos pas es pom per... Si ara funciona, millor no tocar-lo, no? Pues teu d'activitats. Sí, si vos funciona, anem per tot lleu. Si no funciona, el copiau. Segons he trobat, és un error de la llibreria de JSTL, que quan tenia dues, de vegades s'embulla, i aquí el que he vist que la gent ho solucionava és posant un plugin de Maven. I va bé. Però bueno, això no tocaria haver de passar. Per això hi havia vegades que si fes un clean el detecta, si no, no... Si... Cachondeo. Anem a provar amb aquest pom, a veure ben si així va bé. A mi sí que però no me da error, me pone... Executa, però... Estoy un poco en la parra, no me acuerdo. Haciendo todo lo que estábamos haciendo, pero en el proyecto que ya había hecho, que mandaste de deberes para mí. Pero hoy lo he ido a pasar, que me ha dicho algo que tenía que hacerlo en el de Open Webinars y estaba pasando las cosas. Pero ¿qué pasa? Que en el de Open Webinars no me deja ponerle en el web. Claro, porque en el com hay que poner web. El papá que hay web. Ara, per segura. Mira. Albora. Si copies el pom que ha passat, ja és. Vale. No me da.
Pero ahora me fuera. No me da ningún error, pero sí que me da 200 patrones. Uy, yo espero. Canten por las estoncas, amigo. Claro, que si aquí meten estoncas a las malas. Fuera. Yo. Fuera. A ver, bloqueado. Tú, aquí no vive tenés ya. No, ya, yo sé que no. Ya sé que no. Claro, tú requiabres un ton cap sense projectes. Vale. Sense guard. I és normal que te rengués. Supongo que vos de pasar en principio de que viene a ver, ¿no? Si no lo va a ver. Y eso sería la solución de... bueno, ya vos he dicho, el nombre está una mica mal triat, pero de visualizar todas las categorías. Gracias.
Si no vols veure el punt que vos he passat, si vols dir que vols veure el tema de notation, és per la versió de Java. Vos ha de sortir amb això, vos ha de sortir una llista com aquesta. Val? Si no surt, ara l'arreglarem, però avui hauria de ser arreglat que mos surti això d'aquí. Val? I mos hauria de quedar una mica clar també com funciona el sistema OBC, l'estructura. No, si davant de sortir mos surt això, ah, això, per aquí tens un error en el codi de JCP. Vale. Ara què hem de fer? I ara això vos ho deus a vosaltres? Sí. Vos ho deus a vosaltres, pues, 10-15 minuts que el trobeu. Hem de fer, ara, en tota aquesta llista, el que hem de fer és que quan passem clic a damunt un... un gènere, no. Una categoria, quan passa clic damunt d'una categoria, se'n va allí i mos mostri les pel·lícules d'aquella categoria. Vale? Ara ja tenim un exemple de Chiara. Ja tenim un exemple complet de com se fa. Ara ja hem d'afegir un altre controlador que mos faci això. Sí? Vale. En el que no li surti això, ara és el moment d'arreglar-ho. Aquí se llama
Que no paga nada.
Això és l'únic que no agrada, els programes així de curioses aplicacions que s'han de compilar ja, de ja es va fer una taula. Exacte. Després això de l'any global. Aquí es fácil. Espera, bueno, no sé, no os lo hago aún, ¿eh? Pero no es un asterisco. ¿Eh? No es un asterisco. Bueno, es aún un... De, no diré... Es igual que como era con Lara, si es lo que queremos. ¿No? Pero un asterisco también se puede hacer. En la radio puedes poner como si estuviese hablando de lo que quieras escuchar. Asterisco. No, no escuchan. Ahora no sé qué tengo. Pero,
¿Qué pasa? Sí. Esto me parece una manera de ser tan centralizada como el sistema. ¿Cómo ves? Porque no me. O sea, que tengamos que poner el mapping, por ejemplo, en cada controlador. Después de haber hecho la verdad, que está. Se pot posar tot en el mateix arxiu. El que passa és que a jo m'agrada més així perquè així distribueix
Però és a dir, la centralització és el despatx, que és el repartiment. Però el despatx és el que manda, no? O sigui, sé que sincerament és el que con el mapa manda un ordre. Però no sé, me parece. I clar, cada notació, cada classe té les seves anotacions. Però això jo m'agrada molt perquè... Bueno, el ver aquí podria haver solo per menys. Que l'Arabel és un magnetó perquè pone a l'abajo un arxivo todos los mappings i cada mapping le manda su vida controladora ahí. Aquí quan hagamos el API REST, ja veuràs, també queda molt més de la gent. Sí. ¿Te podemos sacar más rápido lo de Traffic? Lo que te decía antes de... Sí. Sí, porque yo decía minutos y otro que se manda. Así luego no podemos. Encontrado en la página de poco tiempo para encontrarlo en la página con el nombre que tenga este nombre, que es el nombre del iSolution, y después, pues, en trabajar dentro de ese frame. El problema es que este frame me lo devuelve a un extraño, no me encuentra este frame en la página. Es el mismo frame que es el main frame, pero no lo encuentro ahí. Bueno, eso es que se ha encontrado la página. Pero solo eso, ¿sabes? No, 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 no. Si hay frames, ¿ves? No tengo ningún frame. De hecho, si hago el cojo de un frame y hago menos de un frame, le da un frame. Y después también creo que dice Justicier, así es la manera para sacar todos los sistemas de ninguna página. Mira, he probado también esta. Es parecida. Bueno, esto es la misma, de hecho. Con el frame, y luego con el frame le haces un query, un select, y después de esto le haces un type. Y a esto le funciona completamente. Escribe dentro. Después he probado con el content. ¿Es lo que no de content? De los que content, no me acuerdo de lo que se llama. Spring content. Ah, te he dicho que no es capaz. Igual prueba. Vale, si es posible. Es posible. Después de ¿qué es posible? Pero a ver, dinos por qué camino. ¿Tenemos que ir por el camino de entrar dentro del iframe o por qué camino tenemos que ir? Es que ese camino te da un definer, el iframe. Y si los hijos también, seguro. De hecho, ¿cómo puede estar? Quiero decir cada mano. No, no, no. No dices cada uno. Eso, por ejemplo, si lo dices que ya se puede buscar. No. Es decir, aquest exercici, si bé són dos exercicis molt curtes, sí que el que jo pretenc és que no te n'ho pots fer perdonar. El que veieu que fes cràpid
No fem que, ah sí, fa quick, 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 i fa tot, i de, ah sí, quick, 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 oh, mira, superfàcil, fes ràpid, fes més ràpid per tot, amigo, espera. Pues lo que yo encerraba, tío, que el Brotherhood sí. También de una manera que sigue más complicado, ¿no? Ah, no, ya de no, ya de no es tan fácil. No es más interesante. A ver, sí, pero está aunque fue fácil. Va, es decir, yo creo que lo que me ha costado muchísimo, te pregunto, pero era un tío que me ha gustado. ¿Te autentificación? ¿Ya por ahí no será el blanco? Sí, ha hecho un però jo que dic en Google, també és que tinc entre el que fem que ens sortia, és un desastre. No, Bueno, mem. El pròxim dia, jo estic ara justament com a dir, me n'anava un segon en el DFP bàsica. El pròxim dia mirarem la solució de com fer clic en amunt i que se'n vagi a mostrar les pel·lícules d'aquella categoria. Heu trobat? Què ens fa? Pues no. Sí, però me donen un arròs, no. Vale, pues això el que farem serà després el pròxim dia veurem com se fa. Vale? I bé, per avui que va, fins a l'hora d'anar al pati, per avui que va aquesta activitat d'aquí de classe, i si no, pues també poden sortir un poc antes del pati. Això sí, les 7 i quart, ja que veiem el pati un poc més llarg, a les 7 i quart, per favor, puntuals aquí. Eh? Vale? Vinga. Thank you.